El Carrascar és la vegetació potencial d'esta zona, és a dir, és la que hauria d'haver si l'home no haguera intervengut. Per tant, suposa que sí. El que passa és que l'explotació forestal, pues, entonces, degut a la pressió demogràfica, seria més intensa. ¿Y los moriscos cómo aprofitan este tipo de bosque? Pues sobre todo, bueno, aparte de la leña, que es obvio, pues para el carboneo, la fabricación, la elaboración del carbón vegetal, que era un complemento extraordinario para su economía agropecuaria. ¿Cómo era la vida en estos poblats? Pues la vida en estos lugares no era muy diferente a cualquier otro pueblo en esta situación geográfica de los cristianos, salvo por el hecho religioso, las pautas propias de su cultura, que era la musulmana. Hi ha un fet que és molt clar, i és que quan els cristians reocupen els antics despoblats moriscs, no estan acostumats a viure en aquestes condicions de subsistència que pràcticament tenien els moriscos, no? És a dir, el morisco és més austero, no? Se conforma en molt menys, i, per exemple, si estem a l'ombra d'esta figuera, pues, el panfígol, que era una espècie de tarta feta en figues seques i mesclada en armela, que és algo que encara es continua fent en molts pobles, pues serà un dels seus aliments bàsics, no? El lloc estem ara, que és Cap Aimona, té restes d'una mesquita, que es conserva el mur pràcticament de la Qibla i, a més, té l'orientació a la Meca, perquè este és un lloc que abans de l'ocupació morisca ja era habitat per musulmans, no? Seguim camí pel terme de la Vall d'Alcalà, en direcció a la Queirola, una alqueria andalusina que té l'origen al segle XIII. Este poblat és una meravella. Sí, de los que mejor se conserva. És probablement el més bonic de tots els que tenim a la Comunitat Valenciana. La Queirola, no? La Queirola. A més, conserva encara l'estructura original, i així sí que no cap mena de dubte, no? Encara que després fora utilitzat per a corrals de ganau per als cristians, però el que és l'estructura, els arcs, la forma constructiva, és tot autènticament morisca. Fins i tot el canyís del Sí, sostre. la fórmula esa constructiva, que obviamente es de una reconstrucción posterior, era similar a la època morisca. En totes les estructures pròpies. N'hi ha tres illes que han anat creixent i han format com una mena de pati central o de lloc on es reunien els seus habitants. Quants habitants tindria? En el moment de l'expulsió, 13 famílies vivien. Prop de València, es conserven restes d'un altre assentament, envoltat per la pedra roja de la Serra Calderona. Entre Olocau i Marines Vell, sostingut per abancalaments centenaris, sobreviu l'antic poblat de l'Olla. Com podem veure, la configuració en el lloc on s'ubita i, a més, la documentació històrica ens parla de que ja en el segle XIII apareix com a una donació que Jaume I li fa a un dels seus nobles. És una alqueria islàmica també perquè té una torre defensiva, que és l'element que més destaca i més ben conservat de lo que és el conjunt, i està en comunicació directa en el Castell del Real, que també té un origen islàmic. Este poblat té uns trets específics que el fan diferent a la resta. Per exemple, la ubicació. L'Olla, Folla, en valencià, sabeu que és un lloc envoltat de muntanyes, protegit dels vents i orientat normalment al sud. I este poble també, la seva ubicació, ens conta molt perquè sobre ella podem pensar quina era l'economia o quina era la forma de vida en la que els seus habitants moriscos subsistien així, no? Té una font propeta, un manantial que li subministra aigua i permet regar uns xicotets horts que n'hi ha en la part baixa del poblat. També n'hi ha una sèrie de bancals i una sèrie de zones més planes on probablement plantarien cereals i sobretot frutals,
Sabeu que la figuera i l'armela era un dels productes principals dels moriscos. I després també la pròpia ubicació ens diu que era un poblat ramader. És a dir, la ubicació en el cor de la Serra Calderona, envoltada de muntanyes, fa que tinga una abundància de pastures important i que permeta tindre un gran nombre de caps de cabres, sobretot, de ramat caprí, que és el que era una de les bases de la seva subsistència. Una forma de vida que va poblar aquestes muntanyes durant segles, fins que fa 400 anys, 120.000 moriscos valencians foren expulsats de les seues cases. Milers d'ells moriren en el camí, però en peu queden vestigis de la seva empremta a les nostres terres i els descendents que continuen vivint al sud del Mediterrani africà. Un camí sense tornada perdut en la memòria del temps de la nostra història.